Ventano del diable. Un dels indrets interessants que es poden trobar a la Serrania de Cuenca és el conegut com a Ventano del Diable, a la sortida del poble de Villalba de la Sierra. El Ventano del Diable és un mirador natural en forma de cova, des d'on es gaudeixen d'espectaculars vistes del riu Júcar. Diu la llegenda que des d'aquí, el diable feia sessions de bruixeria i empenyia daltabaix a tots aquells que gosaven acostar-se a les balconades.